Ahora tienen la noticia del que el cuixar plega. Però algú ha vist algun pres polític últimament? Políticament activat fent alguna cosa? Romeva, Turull, Rull, on són? Què passa amb aquests presos polítics? No tot serà un conveni que s'hagi signat o algo de cara als indults, perquè tenim en compte que encara hi ha recursos pendents dels indults. Possiblement tot això que està passant, que no veus els polítics per cap puesti, ni diuen res, ni parlen de res, com si no existeixin, doncs potser és que l'Estat els ha doblegat. L'Estat els ha doblegat desgraciadament. I això és el que es diria antigament el síndrome d'Estocolmo. Doncs doblegar-se al boixí perquè no em pegui més o no em faci més mal. I això és la meva opinió i tal com estan desenvolupant-se els temes, crec que per aquí van les coses. Val? Després una altra opinió sobre el 17A, el que hem sentit, però ningú parla de l'11M. Si fitxeu una mica l'11M, doncs té moltes característiques de lo que va passar el 17 d'agost aquí a Catalunya. L'11M va ser abans d'unes eleccions que jugava molt el PP, la reelecció, cosa que li va sortir el tio per la culata, no sé com es diu ben bé, el trec, perquè doncs, la va cagar dient que si era tal. Però l'organització, perquè encara s'està buscant, i a més molts periodistes ho deien, l'actor espiritual de l'atemptat. Una cosa va ser els autors físics, els que van col·locar les bombes, que a més l'últim testimoni doncs resulta que es va suïcidar, per tant no va haver-hi declaracions cap ni una, es va tapar, va passar i ja està. Però tot això potser es faci sospitar d'una altra concòrcia de l'Estat, de l'Estat o del govern, perquè al fi i al cap el 17 d'agost va ser el govern del PP que hi era en aquell moment. L'11M va ser el govern del PP, també, que hi era en aquell moment. I tot, també, potser l'11M se deixés anar la mà. S'hagin equivocat. O potser li volien fer-lo per donar més presència a dir, nosaltres el PP defendem i estem aquí contra el terrorisme. En aquell moment, doncs, el terrorisme d'ETA estava en baixa intensitat, molt baixa intensitat, i el que volien reactivar-lo o alguna cosa, perquè, bueno, ja ho va dir un guàrdia civil important d'aquella època, quan se s'acabi ETA, doncs què farem? Què farem? Doncs això és el que a mi no sabem, després de l'he sentit que ja sospitaven del 17A, doncs em fa sospitar també de l'11M. A la qual nosaltres som meros peons d'un sistema que tant se li va i li don per sac la vida de cap d'un de nosaltres, per solament conquerir ells els seus objectius. Nosaltres no valem res per aquest estat, no per aquest estat, per segons quin govern de l'estat. Per tant, doncs, ara en aquells moments hem de fer autodefensa perquè està en perill la nostra vida amb aquesta gent. En perill totalment. Val? Doncs visca Catalunya per tots.